Hola a tots! Sóc l'Anna Maria Camps, la veu de l'Arare del Doctor Slum. Us en recordeu? O jo? Hola! Sóc l'Arare Marimaki! Utxà! Bé, sóc una de les veus de l'Arare, la darrera. Jo sóc el Joan Sanz, també em dedico al doblatge, igual que l'Anna Maria, i a mi se'm coneix bàsicament per haver fet el Vegeta de Bola de Drac, que és aquest que és un malcarat que diu «Aneu a la porra, colla de maligabalagues!», totes aquestes coses. Aquest sóc jo. Bé, sóc la seva veu. Però nosaltres ens dediquem a aquestes coses, a posar veu en català i castellà, actors i ninots. Sí, quina feina, no? Sí. Doncs som aquí per celebrar el 40è aniversari de Plançó de Lleida. Exacte, que és una entitat que treballa amb persones que tenen el trastorn de l'espectre autista i és centre de dia, residència i escola. I nosaltres, com que celebren el 40è aniversari, volem desitjar a través d'aquest petit vídeo doncs llarga vida, que siguin molt feliços, que en compleixin molts més, tant a les persones que pateixen el trastorn com als seus familiars, com als seus cuidadors. Així doncs, moltes felicitats! La veritat és que feu una bona tasca. Moltes felicitats! Petons. Petons.